Manglar Podcast. Històries que inspiren a emprendre. Apassionat per la tecnologia i l'emprenedoria, Miquel Martí lidera Tech Barcelona, una iniciativa clau que aglutina l'ecosistema tecnològic i innovador de la ciutat. Amb una trajectòria que va des de la recerca en l'àmbit universitari fins a la gestió de projectes en institucions com Biocat, ha trobat en Tech Barcelona l'espai per impulsar projectes tecnològics que ajuden empreses locals i internacionals a créixer. En Miquel està convençut que l'èxit de la ciutat es troba en el potencial multiplicador del sector públic i en l'enfortiment estratègic de les aliances amb el sector privat. Benvinguts a Manglar Podcast. Hola, Miquel. Què tal? Bon dia. Avui no diré benvingut a Manglar, perquè avui no som a Manglar, de fet som aquí a l'oficina del Pier 1 de Tech Barcelona. Benvingut a Manglar Podcast. I res, gràcies per deixar-nos fer les entrevistes aquí a casa vostra. Bueno, gràcies a vosaltres. Primer, encantats de tenir-vos i després encantats de poder participar en el podcast. Perfecte. Doncs si vols comencem per explicar una mica què és Tech Barcelona, que segur que no ho has explicat mai. Pràcticament. Si ens pots explicar una mica quan va començar, una mica l'objectiu inicial i si ha canviat o si segueix sent una mica la mateixa idea que el que volia ser. Tech Barcelona és una iniciativa que sorgeix comença el 2012 de la mà d'algun dels principals emprenedors de la ciutat que prenen primer que han tingut èxit amb els seus projectes a la ciutat i que amb una certa mentalitat anglosaxona diuen, hosti, a nosaltres la ciutat ens ha anat molt bé, hem de tornar a alguna cosa, l'hem de fer créixer perquè també ens anirà bé a nosaltres si la fem créixer. I es van posar a treballar, en aquest cas, conjuntament amb Barcelona Activa, es va muntar un think tank, es va determinar, es va fer una reunió amb els principals, espases de l'ecosistema emprenedor local i d'aquella reunió van sortir una sèrie d'accions a fer i una de les accions era crear una institució que donés des del sector privat, donés recolzament a l'emprenedoria. Això va passar el 2012, el 2013, diguem que es materialitza creant una associació. O sigui, la forma legal és una associació sense ànim de lucre que té la voluntat de fer de Barcelona un pol tecnològic internacional de rellevància. O sigui, hi ha des del principi una vinculació amb el sector públic, com a mínim surt de l'iniciativa privada, entenc, però sempre una mica en coordinació amb les entitats públiques, o no va ser així? Sí, a veure, sí, evidentment la voluntat és privada, aquesta és la veritat, i és conseqüència dels esforços públics previs. La nostra teoria és que quan un ecosistema o quan qualsevol tipus de gran organització o de grans iniciatives que conformen un ecosistema arriben al moment on els privats s'organitzen és perquè abans, prèviament, el públic també ha participat d'una manera molt activa. Aleshores, aquí la iniciativa és privada, però com gran projecte, o com la nostra voluntat, al final és contribuir a fer de Barcelona aquest pol tecnològic. Mai ho pots fer d'esquenes al sector públic, perquè el sector públic al final té molt muscle i si treballes bé i t'hi entens bé, la capacitat de multiplicar que té és molt superior a qualsevol privat, normalment. I si anem a l'arrel una mica de Tech Barcelona, et poso la pell d'un emprenedor, entenc que ha de tenir un negoci relativament vinculat a la innovació o a la tecnologia. Com em pot ajudar a mi Tech Barcelona? Tech Barcelona és una associació d'emprenedors, és a dir, són uns emprenedors que van decidir crear una organització per ajudar emprenedors especialment, és a dir, després del mandat de dir anem a fer de Barcelona un gran pol tecnològic, darrere ja és perquè tot això passi ha d'existir l'ecosistema i l'ecosistema està composat d'emprenedors. Per tant, al final el que pretén és sobretot ajudar els emprenedors. Com? Intentar entendre quines són les necessitats de l'emprenedor, diners, a clients, a espais, a consell, i proveir-los amb això. Especialment, per tant, la nostra feina prèvia és tenir els contactes amb inversors o tenir els contactes amb grans companyies o tenir contactes amb administracions públiques, entendre quines són les necessitats de l'emprenedor i aleshores proposar aquestes connexions o proposar o assessorar o acompanyar. I tots aquests serveis per l'emprenedor són a cost zero o com funciona? És una associació, per tant, hi ha una quota que és molt baixa, és una de les coses que els pares impulsors de la iniciativa, el Miguel Vicente, l'Ignasi Costas i el grup que van impulsar la iniciativa inicialment, sempre van tenir molt clar que l'economia no havia de ser una barrera, és a dir, estem parlant d'emprenedors, els emprenedors normalment, sobretot en etapes molt inicials, no tenen grans recursos. Per tant, lo de fer grans contribucions per ser associats a alguna associació no és
no era l'objectiu, com a mínim no era el nostre, per tant les quotes són molt, molt, molt baixes. Paguen alguna cosa que implica o que d'alguna manera implica que estan compromesos, però en cap cas és una barrera d'entrada. I el filtre per part vostra d'acceptar o no un nou membre, quin és? És una bona pregunta. Per nosaltres és important que estiguin treballant al sector de la tecnologia. Com estem parlant d'ecosistema, si pensem en un ecosistema, una espècie de zoo, tu necessites tenir tot tipus d'animals, tot tipus de races, tot tipus de gèneres. Doncs aquí és exactament el mateix, és a dir, òbviament necessitem empreses de base tecnològica, empreses innovadores, però també necessitem les empreses de serveis que els acompanyen. Tot tipus de serveis. Necessites entitats públiques, és a dir, els diferents agents que composen l'ecosistema han de ser benvinguts també a l'associació, perquè si no aniríem coixos amb com hem estat... Al final, la vocació és ecosistèmica per part nostra, per tant hem de tenir la representació de tots aquests, és com l'Arca de Noé, tots aquests animals han de ser d'alguna manera. I de fet una part icònica vostra, jo diria que és la part física, no? Teniu els peers, no? Teniu 3 peers, els 3 serveixen al mateix objectiu o no? És una molt bona pregunta. Diguem que al final l'associació primer ha de descobrir com s'implementa o quines són les principals accions a realitzar. La recollida d'informació era bàsica, el tenir els contactes era l'altre, diguem, mandat, i l'altre és generar activitat. I una de les coses que vam fer acompanyant això també va ser, evidentment, vam fer un benchmark del que estava fent altres ciutats en les que ens volíem assemblar i fins i tot competir a llarg termini. I una de les coses que vam aprendre és que totes elles hi havia un patró que es repetia, que era la concentració física. Amb aquesta idea neixen els peers, amb la idea de dir això que normalment l'ecosistema digital i tecnològic és molt virtual, és a dir, que cadascú està a casa seva, d'una manera concentrada et permet fer la connexió, l'activitat, d'una manera molt més evident, que és a través de l'espai físic. I d'aquí la idea de crear els peers. Vam començar el 2014, el primer el vam implantar el 2016. Que el primer és aquest, és el Pier One. Aquí és on estem, sí. Aquí hi ha Pau Vila, molt bé. I l'últim ha sigut el Pier 7, no? Que aquest sí que està sectoritzat, no? Aquest sí que no és agnòstic en el sector, està centrat a les ciències de la salut i biotecnologia. Sí, abans m'he oblidat de mencionar-ho, això. Nosaltres inicialment som agnòstics en quant a indústria, és a dir, el que volem és que la tecnologia sigui el driver de la nostra economia. Però sí que és veritat que els propis ecosistemes tenen verticals o tenen indústries o tenen sectors que creixen i que tenen potencial o que són realitat ara i que tenen molt potencial. En aquest cas és el sector salut, aquí està creixent i té un potencial tremendo. Aleshores, dintre de tot el que estàvem fent i també inspirats per altres coses que havíem vist fora, vam decidir que la primera vertical que havíem de crear era en temes de salut, sempre pensant en tecnologia aplicada al sector salut. És a dir, amb un angle diferent al que d'altres realitats existents aquí. És a dir, aquí tenim els parcs científics o tenim entitats com Biocat o com Catalonia Bio que fan la seva feina. En aquest cas, des d'una visió tan tecnològica no hi havia cap entitat o cap organització que ho estigués treballant. Aleshores, nosaltres el que vam decidir, primer perquè ja teníem massa crítica de socis que estaven treballant en aquest segment i després perquè aquests sempre han tingut una certa voluntat de treballar el més conjuntament possible. Crec que queda clar una mica el vostre objectiu, sobretot de ser una mica pal de paller de l'ecosistema, de donar servei o de connectar diferents elements de l'ecosistema, però també és part del vostre rol ajudar a atraure tant emprenedors, inversors, grans filials d'empreses des d'un punt de vista d'innovació a Barcelona, és a dir, sortint de l'ecosistema, entenc que dediqueu també recursos a promocionar una mica Barcelona com a hub d'innovació tecnològic. Totalment. De fet, ara fa molt poc hem estat a Boston, justament. En aquest cas no està en l'administració pública, que és normalment qui té aquesta capacitat de rebre peticions per aterrar companyies aquí, sinó que en aquest cas vam viatjar en Foment del Treball, però la idea és anar treballant les connexions amb aquest tipus de ciutats, que són pols similars als nostres, perquè les seves companyies també coneguin, companyies, inversors, emprenedors, coneguin la realitat del que està passant aquí. Normalment això ho acostumem a fer bastant, parlant de col·laboració público-privada, en aquest cas és molt clarament, és una de les grans eixos que treballem amb el sector públic, tant amb l'Ajuntament com especialment amb la Generalitat. El fet de reben les peticions, o sigui, de fet, fem les dues vies, és sortim fora a explicar el que està passant aquí, els acompanyem en aquestes missions i aquests viatges i nosaltres fem una mica el pitch privat del que es fa. I d'altra banda, és normalment quan una companyia internacional vol i té alguna cosa a veure amb tecnologia,
té interès en assentar-se a Barcelona, una de les coses que passen és que passen per aquí. És a dir, el tenir l'espai físic serveix per fixar molt bé la mirada i tenir en una hora de visita poden tenir una visió bastant acurada de com és l'ecosistema. Quan col·laboreu així amb administracions públiques, jo entenc que vosaltres al final sou una organització que té un objectiu clar, llarg termini, no? I d'anar sumant. En canvi, el sector públic, moltes vegades el problema que hi ha amb el sector públic és que és més curtterminista, no? Hi ha canvis de colors, de partit, es busca a vegades potser la victòria ràpida. És un tema que us genera conflicte, us genera problema, lentituds... Conflicte no, evidentment, però sí que és veritat, i per això és important, no només la nostra entitat, sinó entitats similars, el país requereix de visió llargterminista. És a dir, no podem basar-nos en cicles de 4 anys, ni podem canviar polítiques cada 4 anys. Per tant, una manera d'implementar polítiques a llarg termini és recolzar-se amb organitzacions exteriors que col·laboren amb les entitats públiques. Però, en general, t'he de dir que les organitzacions amb l'administració pública amb qui col·laborem acostumen a convertir bastant la visió de cap on volem anar. Evidentment, després hi està l'entrebanc que quan va havent canvis polítics necessites conèixer els nous que agafen els nous rols. Per tant, sí que et diré que hi ha un cert alentiment si no hi ha hagut contactes previs, però acostuma a ser prou ràpid. Entenc que un dels temes principals a l'hora d'analitzar l'ecosistema de Barcelona, i vosaltres sou experts, evidentment, perquè esteu al dia a dia, coneixeu els actors, vull dir, realment teniu una visió privilegiada de com està l'ecosistema innovador i de startup i tecnològic de Barcelona. Tu què diries, si haguéssim de seleccionar una mica què és el que veus que ha millorat més al llarg dels anys? Perquè, bueno, a part, un tema que no hem comentat abans és que quan veu començar pràcticament no hi havia res, no? Comparat amb ara, però què és el que creus que és una fortalesa que dius, Barcelona això ho està fent bé, i què creus que és la gran mancança de Barcelona? A veure, per parts, és a dir, com dius tu, fa 10 anys Barcelona no sortia, Barcelona no sortia pràcticament en cap rànquing. Val? I en aquests 10 anys sí que ha començat a aparèixer de manera regular, els rànquings ens els creiem relativament, però sí que és veritat que quan de mitjana vas sortint en tots els rànquings en una posició europea, quarts, cinquens, sisens, és quan tu comences a creure. Aquesta és la primera part. La segona, en quant a evolució, el que deies tu, hem evolucionat molt bé a nivell digital. És a dir, en els darrers 25 anys, a nivell d'evolució, grans companyies en el sector digital, empreses que s'han reinventat o gent que s'ha incorporat a empreses i a través d'internet, a través del màrqueting digital, hem estat capaços de crear grans companyies. I en el punt on ens trobem ara és que comencem ara a tenir el següent pas, que és empreses de base tecnològica, és a dir, empreses amb un core tecnològic rellevant, que per nosaltres és com el següent pas a nivell evolutiu de l'ecosistema. Per tant, fins ara la balança estava molt desequilibrada entre el que és empreses de base tecnològica i empreses digitals. Ara l'objectiu és intentar aconseguir que la balança estigui equilibrada. En quant a l'evolució i en quant a fortaleses, Barcelona ha crescut en inversió en early stage, que és molt rellevant, en seed stage i en early stage té fons locals que ja tenen un cert volum, que ja et dic que acaben en sèries A normalment, i aquests són capaços de treure fons internacionals també perquè coinverteixin amb ells. Aquesta és una fortalesa perquè prèviament no havia existit. Dintre d'això, dintre de la part d'inversió, la mancança que quan necessitem rondes grosses, és a dir, quan passen a sèries B, sèries C, hem de mirar cap a fora perquè aquí encara no tenim el volum en gestió del fons d'inversió que podem trobar a Europa, a Londres, a París o a Berlín. Aleshores, aquest és una mancança. Fortaleses, el que dèiem abans, les diferents peces de l'ecosistema han evolucionat amb un cert focus en emprenedoria. El sector públic té focus en emprenedoria, les universitats comencen a tenir focus en emprenedoria, les escoles de negocis sempre han tingut focus en emprenedoria, però ara encara més. El que us deia, fons d'inversió, molts i alguns ja especialitzats, per exemple el sector salut en tenim de molt bons aquí que estan començant a aixecar capital d'una manera recurrent i amb grans quantitats, cosa que és molt necessària. I després casos d'èxit, que aquesta és la part segurament més rellevant, és a dir, som capaços d'explicar vendes, grans rondes, unicornis. A nosaltres els unicornis no ens tornen bojos, tot i que són rellevants per explicar, però al final comencem a tenir casos d'èxit que ens permeten explicar cap a fora i atraure cap aquí, amb la voluntat de conèixer més el que està passant a nivell d'ecosistema.
Sí, una mica a nivell de resum podríem dir que al final la innovació i la innovació tecnològica necessita per una banda talent i per altra banda diners. Segurament en talent Barcelona també està ben posicionada, que ara podem entrar aquí una mica, no? Però vull dir que tant del talent local segurament com també la capacitat de treure talent que vingui cap aquí. No? Tu creus que estàs d'acord una mica amb aquesta idea de que a nivell de talent segurament estem ben encarats, a nivell el que faltaria és capacitat d'inversió o inversió dedicada a aquest tipus de sector? Jo et diria, i seguint una mica amb les fortaleses, és a dir, la principal fortalesa que té ara mateix Barcelona és la marca. És a dir, quan parlem de rànquings, quan parlem del mindset o el que tenen al cap els emprenedors i el talent internacional, Barcelona és un bon lloc per ser-hi. I per tant, quan tu ets capaç de traure aquest talent, primer de tenir un bon talent local, que el tenim, i de treure talent internacional, que vegi a la ciutat un bon lloc on desenvolupar un projecte professional o formar part d'un projecte professional i alhora tenir una bona mida personal, Barcelona en aquest cas és com bastant, no et diré imbatible, però és un dels principals players a nivell mundial. Aleshores, aquesta marca fa que així com a dada, recentment o en els darrers 5 anys potser hem rebut 150 digital hubs de grans corporacions o grans companyies de sectors com el farmacèutic que estan fent apostes molt, molt rellevants per la ciutat. Per tant, quan passa això, potser no és de l'ordre en el que voldríem, però quan tu comences a tenir grans companyies, quan tu tens el talent, el diner ve després, perquè començaràs a tenir bons projectes i grans projectes. Aquí, i aquesta és una de les febleses, i vaig lligant amb coses que m'has preguntat abans, sí que és veritat que nosaltres necessitem més dimensió. És a dir, nosaltres, en aquest cas com a país, necessitem tenir més companyies que agafin dimensió des d'aquí. Tant a nivell d'inversió, com a nivell de tamany, com a nivell d'activitat, inclús. Potser una mica el que s'ha intentat impulsar sempre és tenir aquesta gran companyia que ha començat amb 2 fundadors aquí, va creixent i que sempre es queda aquí i acaba sent un referent a nivell mundial, i una mica el que potser també s'està trobant la ciutat, evidentment segur que hi ha molta feina darrere, no? És que potser el que t'acaba venint potser és empresa o gran multinacional, com una mica el cas que suposo que et referies, amb AstraZeneca, no? I que et munten un hub aquí molt rellevant per ells i te'l munten a la ciutat perquè consideren que hi ha condicions objectives per ser atractiva, o et ve, parlant ja més de startups o scale-ups, et ve una empresa que ha aixecat una sèries B i decideix muntar el seu equip X o fins i tot el seu headquarter aquí a Barcelona, que sí que no és la història d'inici i final que potser és la més romàntica, però que sí que sembla que potser Barcelona per això també té un encaix, no? Totalment, de fet és que l'ordre no és l'òptim, probablement no, sí, tampoc ho sabem, però en aquest cas és el tenir aquestes companyies, i dels aprenentatges del passat és molts dels emprenedors que van iniciar la primera i la segona onada d'internet aquí venien d'un context de gran corporació o del món dels classificats o del món de consultoria. Si no haguéssim tingut aquests papers aquí, no haguéssim tingut totes les onades d'emprenedors que hem tingut després. Gent que fent la pràctica, dir, això ho puc fer jo de casa meva i amb el meu projecte sense dependre de ningú. Jo crec que això és molt inherent també, és una de les nostres fortaleses com a societat, que amb això no tenim por a l'hora d'emprendre. I els aprenentatges i el poder-ho aplicar és una cosa que ens apassiona i per tant fa que l'ecosistema sigui capaç d'anar traient projectes i projectes i projectes. A nivell més de ciutats, jo entenc també que Barcelona, al final, com a ciutat, acaba competint, evidentment, una AstraZeneca o una gran multinacional o una gran scale-up que decidi on muntar com una mica el seu equip X, triar per ciutats, no? I les grans ciutats a nivell europeu podrien ser Berlín, París, Londres. Llavors, si anem una mica més al terreny local, no? I ens comparem amb Madrid, que podríem tenir un sistema regulatori comú, no? Una mica més comparable. Sí que és cert que a nivell tributari és diferent, no té res a veure, però què diries? Què té Madrid que no tingui Barcelona i què té Barcelona que no tingui Madrid? I no val dir el mar, No, en aquest cas, a part d'aquest, que és evident, l'altre que és evident és que un és capital d'estat i l'altre no. Que la capacitat financera que tenen a Madrid, és a dir, i això és un fet, la gran majoria de fons que inverteixen a Catalunya són de Madrid.
I a més a Madrid ho expliquen, és a dir, los principales inversores en Catalunya somos nosotros. Val? Per tant, en el fons nosaltres no ens mirem tant Madrid com hi ha una competició, és a dir, cooperem i treballem conjuntament, però no només en Madrid, sinó també en València o en el País Basc o en Galícia. Però si parlem específicament de Madrid, és Madrid sobretot el que té la fortalesa de ser capital, de tenir el mercat de capitals allà i de tenir les seus de les grans corporacions allà. Més a nivell de presa de decisions. El que tenim, però això com a bondats, diguem, febleses tampoc seria la paraula, però a Madrid, com a capital, també hi ha molts grups que volen estar en contacte amb els ministres i fer passadissos i tot això. I això fa que la idea d'ecosistema sigui molt més difícil d'implementar, perquè tothom vol liderar. Val? Nosaltres quan neix Tech Barcelona, neix amb una voluntat d'aglutinar, però no, o sigui, evidentment ens agrada liderar, com li agrada a tothom, però sobretot aquí a Barcelona no existia tant la idea de dir jo li vull tocar, parlant malament, la cuixa al ministre, sinó que estàs més alliberat. Bueno, no, diguem que no ho tens tan a mà. Que té l'objectiu al final és tenim accés als consellers, tenim accés a presidència, tenim accés a l'alcaldia i sempre estan molt disposats a col·laborar, però l'objectiu, sobretot en aquest cas, amb tots els que hem estat treballant aquí, era de crear aquesta identitat de sistema, de treballar conjuntament per fer d'això més gros. Val? Perquè al final la nostra feina el dia a dia és acabar fent coses, saps? I per tant, no és tant allà que ens toca de tant en tant anar a fer passadissos a Madrid, sinó el fet de dir hem de fer créixer això d'aquí, que existeixi això d'aquí per després poder-ho explicar i després fer totes les negociacions possibles. Però d'entrada, la nostra feina, el nostre focus és fer que això sigui atractiu, sigui sòlid i creixi. Un dels temes que es comenta moltes vegades de Barcelona, quan es diu, però hi ha la concepció de que aquí, per exemple, des de l'administració pública s'inverteix poc en recerca, en desenvolupament, en innovació, en emprenedoria, però això és una mica, jo considero que és una mica incorrecte, el que passa és que s'inverteix molt en fases inicials, no? En investigació més acadèmica, no? Perquè aquí realment sí que hi van molts recursos i solament el que falla és com transfereixes tu tot aquest coneixement dintre de les universitats de referència que tenim cap a l'empresa, cap al consumidor, cap a crear negocis innovadors i rentables. Amb això veus alguna millora els últims anys o seguim estancats? Aquest és un tema per un altre podcast, sencer. I uns quants a més. A veure, nosaltres fins a dia d'avui, la ciència que tenim és molt bona. Els índexs de publicacions dels nostres científics és boníssima. On encara no hem acabat de fer el clic i evolucionar és part d'aquest coneixement, que molt d'ell ve a través de la inversió pública, ha d'esdevenir producte i servei per la societat, val? La famosa transferència de tecnologia. Val? Jo crec que aquest paradigma ara està canviant. És el paper de tenir entitats com el supercomputador, l'ICFO o el CRG aquí al costat, fa que comencin a tenir la idea de crear spin-offs que en el fons són companyies que creen productes i serveis i que per tant comencin a tenir aquest valor. I per tant quan parlem d'inversió, desgraciadament no tenim tota la capacitat que voldríem a l'hora d'invertir tant en la recerca bàsica que has descrit com en la recerca aplicada i en la innovació. Val? I si ens comparem amb altres països o amb altres ciutats, per exemple, nosaltres coneixem una miqueta els càlids que hi posa Lisboa a l'hora d'impulsar entitats similars a la nostra i els recursos que hi posa directament a startups, nosaltres anem una mica més coixos que ells quan parlem dels milions que hi posen només en programes específics. Per tant, un dels reptes és, primer, no deixar d'invertir en la recerca bàsica, perquè és el que ens fa diferents a molts llocs del món, és a dir, és on segurament més ens iguala per exemple, a l'estat d'Israel, a l'hora de parlar de desenvolupament, per mencionar un dels grans països que és capaç de fer recerca i innovar. I d'altra banda, on hem de posar més èmfasi és, sense perdre aquesta capacitat d'inversió en la recerca, hem de ser capaços d'invertir més en innovació. Perquè aleshores, quan invertim més en innovació, serem capaços de crear companyies més grosses, primer de crear companyies, després de crear companyies més grosses en base tecnològica, després de traure inversors internacionals que tinguin interès en això i corporacions que també vulguin tant comprar productes i serveis com invertir-hi.
crec que aquest és com la roda que hauríem de fer girar d'una manera cada cop més ràpida. Però sí que jo crec que en els darrers 5 anys un dels grans canvis, i aquest és un canvi de paradigma rellevant, és que cada cop més parlem de transferència i d'innovació. I per què creus que es parla més? O sigui, perquè a més s'ha posat... Al final és una que en altres països, Israel, als Estats Units fa molt temps que es fa, ara és perquè realment és simplement un autoconeixement propi de dir, escolta, això potser hem de... Bueno, per què creus que ha passat? Jo crec que és una combinació de moltes coses. És primer que el perfil de l'emprenedor és millor comprès dintre dels entorns universitaris i dintre dels entorns acadèmics. Després que els camins estan molt millors definits. Val? Els experts que hi ha a les pròpies universitats a l'hora d'empènyer projectes són molt diferents als que hi havia prèviament. Val? Tenen més coneixement, són capaços de tenir els contactes exteriors necessaris. Les companyies també tenen més referències diguem, a nivell de recerca i per tant poden parlar directament. Després hi ha agents intermediaris com nosaltres o com la Mobile World Capital Foundation que també col·laborem amb crear part d'aquest camí, de pavimentar part d'aquest camí i per tant diguem que són conseqüències lògiques i evolucions lògiques. Que ens agradaria anar molt més ràpid? Sí, però també et diré una altra cosa. Nosaltres aquí rebem moltes visites i ens ha vingut gent de transferència d'Oxford i més a nivell general del Regne Unit, que se suposa que és un dels grans llocs on es transfereix i es queixen del mateix. O sigui, potser la queixa té una altra dimensió, perquè tots són, diguem que ja tot és 2 cops més gros que el nostre, però malgrat la queixa, ells van tirant i nosaltres crec que estem evolucionant molt ràpid cap a un punt de convergència. I per tancar una mica el capítol de Barcelona, creus que Barcelona pot o té sentit que segueixi sent una mica més agnòstica amb innovació o cal i és necessari que ens especialitzem en àrees concretes, com sembla que potser està havent-hi una mica amb el tema del sector de salut o biotec? Jo crec i això sí que és absolutament una opinió personal, com totes les opinions, però en aquest cas és molt personal. Crec que s'ha de fer un model híbrid, és a dir, mixta. Sí que s'ha de començar a reforçar allò que tingui més potencial, perquè al final és on s'ha de córrer més, però sense abandonar l'altre. Has de tenir una certa basalitat perquè no saps mai cap on virarà la tecnologia i per tant no pots abandonar sectors que ara mateix potser no estiguin brillant i que en el futur... És a dir, si algú no hagués pensat que s'havia de fer apostes en salut fa 15 anys o 20 anys o 25 anys, és amb el programa ICREA i tot el que es va penjar després quan l'Andreu Mascolell va tornar als Estats Units, ara mateix no tindríem tot el que tenim. Val? Per tant, sí que sembla que tots aquells sectors on siguin intensius especialment en talent, crec que Barcelona té una oportunitat molt rellevant. I avui vinc d'una reunió on ens mencionaven sector salut i sector creatiu. El sector creatiu és històricament potent a Barcelona. Ara, segurament ens hem de reinventar algunes coses i et podria dir, és a dir, per la dimensió, per posar-te un altre exemple que potser encara no n'estem tocant prou, però per la dimensió i pel tipus de ciutat que és Barcelona podria ser una gran capital de Urban Tech per provar-hi coses, perquè és solucions per la ciutadania, fent servir la tecnologia com facilitador. Aquest per mi seria un dels grans sectors que també podríem arribar a treballar. O sigui que sí, dono la raó en quan hem de potenciar allò que pugui córrer més ràpid i pugui agafar més dimensió, però sense abandonar l'altre. És a dir, els recursos públics i els recursos público-privats ens han d'ajudar a fer ambdues coses. Aquí també les entrevistes que fem ens agrada també, ja saltant el Tech Barcelona i Barcelona Ciutat, conèixer una mica els nostres entrevistats. Tu, evidentment, ara ets una persona amb un coneixement de Barcelona molt ampli i jo crec que l'hem pogut gaudir l'entrevista, però sí que ens agradaria saber una mica d'on vens, Miquel, què vas estudiar, com has arribat a ser el director general de Tech Barcelona? A veure, per parts. Jo soc enginyer industrial i de fet, quan acabo la meva carrera d'enginyeria, començo a treballar a una empresa del sector elèctric. Primer faig recerca, després m'incorporo com a directiu i acabo sent el subdirector i estic 10 anys treballant, però al meu interior, diguem que per fer recerca has de ser molt bo, molt bo. Jo pensava, potser no ets tan bo. Val? I tenia una angoixa interior de dir, m'agradaria fer alguna cosa més. Val? Vaig fer l'MBA a ESADE i allà vaig veure que jo el que vull és gestionar.
Val? Després d'acabar l'MBA, que va ser l'últim any, va ser d'orillo perquè va ser quasi com una carrera, era l'últim any era part-time i era l'últim any de 3 anys d'ESADE, cada dia durant 7 anys, durant 3 anys. Compaginant en treballar. Correcte. Vaig entrar a treballar a la UPC, és a dir, a mi sempre m'havia agradat molt la innovació i la recerca. Vaig començar a treballar a una agència que ja no existeix, però que en el seu moment va tenir molt nom, que va ser un dels creadors del sistema d'incentius fiscals de l'estat espanyol, que es deia IDIT, que era una agència que depenia de la Politècnica de Madrid i la Politècnica de Catalunya. Que bàsicament el que es dedicava era a validar la recerca i la innovació de les corporacions que volien aplicar-se els incentius fiscals. Allà prenc molt contacte amb catedràtics, prenc molt contacte amb recercaires, realment descobreixo que allò és una cosa que m'agrada moltíssim. Quan estic acabant el cicle allà, em contacten des de Biocat per dirigir una iniciativa nova que es deia el Centre Internacional pel Debat Científic, que el que volia fer era organitzar grans esdeveniments on premis Nobel vinguessin cap aquí a treballar conjuntament amb els experts locals. M'incorporo a Biocat, agafo aquest rol de dirigir el Centre Internacional pel Debat Científic, que es deia BDBate aleshores. A mesura que vaig estar a Biocat vaig assumir més responsabilitats, agafo la direcció financera i finalment agafo la direcció d'innovació i porto les dues responsabilitats. I finalment, després d'uns anys a Biocat, on vaig gaudir moltíssim de l'ecosistema de salut aquí, tant a nivell de persones com a nivell de com estan estructurades les companyies i tot el que comporta, el que envolta l'ecosistema health aquí, és apassionant, és molt xulo. L'advocat de Biocat, que és amic personal i bàsicament és el secretari general de Tec Barcelona també, em diu, escolta, estem muntant això, crec que ho hauries de portar tu. I aleshores m'incorporo a dirigir l'associació, una mica amb un full en blanc de veure què s'havia de fer. Tinc la confiança i l'oportunitat de desenvolupar durant 4 anys pràcticament sol, evidentment amb el recolzament tant de la presidència com de la junta directiva, tinc l'oportunitat de tenir una mica la llibertat de crear l'estratègia i implementar-la, i finalment, ara ja fa 11 anys que dirigeixo l'associació. Sí, sector privat, com a assalariat, sector públic. Jo t'anava a preguntar, estava pensant, però que al final t'anava a preguntar si tan rodejat d'emprenedors no tenies una mica les ganes d'emprendre, però al fons muntar Tec Barcelona ja ha sigut una experiència d'emprenedoria, no? Tal com treballo jo, és un exercici d'emprenedoria pura, perquè al final me l'he pres com si fos el meu projecte personal i vital, i hi he posat moltíssimes energies. Perfecte, Miquel. Doncs això seria tot. Moltes gràcies per tot, ha sigut molt interessant i seguim en contacte. Gràcies a vosaltres, encantat.